Ei, bones, què tal? Doncs avui som a Montserrat, ja heu pogut veure, però avui no anirem a escalar. Avui farem una excursioneta apta per tots els públics, que és una volta circular aproximadament d'uns 12-13 quilòmetres, on coronarem dos dels cims més importants de Montserrat, Sant Jeroni, amb 1.237 metres d'alçada, que és el punt més alt, i el cim de l'Albarda Castellana, que fa 1.176 metres d'alçada. Es tracta d'un recorregut, uns 600-700 metres positius, amb sortida i arribada al monestir benedictí de Montserrat. I sobretot avui, al desembre, ara que fa fred, entre setmana, és ideal per gaudir de la natura. A la que deixem aquest complex del monestir, començarem a pujar i gaudirem de natura plena, i aquestes hores de la tarda podrem veure els habitants implacables de la muntanya Montserrat, que són la cabra hispànica, la cabra montesa. Esperem trobar alguna, i si no, doncs és el que té la natura. Doncs res, espero que gaudiu. L'excursió dura aproximadament 3-4 horetes i espero que gaudiu de les imatges i dels paisatges. Doncs vinga, som-hi i amb il·lusió! Bé, ja heu vist una mica les imatges. Acabem de passar al Pla de les Taràntules, on hi ha el funicular de Sant Joan. I ara agafem la pista de Sant Miquel i ens porta fins a l'ermita de Sant Miquel. I d'allà al monestir, res, tenim uns 20-25 minuts de baixada i hauran acabat aquesta volta circular
amb unes vistes que ja heu vist que ara a la tarda Montserrat és màgic. Espero que us agradi i continuarem baixant. Vinga, som-hi! Doncs bé, ja hem acabat la volta. Aproximadament hem estat unes poc més de 3 horetes, tot i que hem parat per gravar, etc. Però bé, és una excursió interessant, ja veus quins paisatges més xulo. I això ho tenim al costat de casa. Espero que us agradi el vídeo, les imatges, i realment val la pena, sobretot ara a les tardes d'hivern. És sensacional. I res, ja tornem a estar al santuari. No res, s'està acabant l'any. Doncs que gaudiu de les festes que venen i vinga, som-hi i amb il·lusió! Hola!